La comarca del Matarranya ja escalfa motors per a viure una de les cites més destacades del calendari, la Setmana Santa, una celebració molt arrelada que combina els actes religiosos amb el so inconfundible dels tambors i els bombos i que cada any atrau centenars de visitants. A Valdarrores, l'Oficina Municipal de Turisme acull estos dies una exposició de fotografies dedicada a la Setmana Santa de la població. La mostra repassa la història, els elements més característics i la importància d'esta festivitat al territori. Es tracta d'un espai pensat tant per als veïns com per als turistes que s'apropen a buscar informació, especialment en uns dies clau per al sector turístic de la comarca. A Valdarrores, el diumenge de Rams ja començarà l'activitat amb l'exaltació de tambors i bombos i cornetes, encara que els actes centrals se concentraran especialment el divendres sant, amb la tradicional rompida de tambors a la plaça i la processó del Sant Enterrament, que cada any reuneix centenars de participants. La Setmana Santa de Valdarrores és la més destacada del Matarranya, declarada d'interès turística a l'Aragó, però municipis com Calaceit, la Freixneda, Massalió, la Vall del Tormó també compten en actes destacats com processons, via crucis o les esperades rompides de la hora, on el so dels tambors és el protagonista. A part dels actes religiosos de la Setmana Santa, la comarca engega també el cicle de fires del Matarranya, amb la Fira del Vi i el Mercat Medieval de Queretes este cap de setmana, on es podran degustar els millors vins del territori i a la vegada passejar per un poble ambientat del segle XVI. El cap de setmana següent, el del 4 i 5 d'abril, serà el torn de la Freixneda, amb la seva curiosa fira d'antiguitats i oficis, i a Valdarrores se celebrarà una nova edició de la Fira de la Birra. En conjunt, la Setmana Santa del Matarranya s'ha consolidat com una experiència única i amb propostes per a tots, on la tradició, la festa i l'entorn es donen de la mà. Un reclam que any rere any continua creixent i posiciona la comarca com un dels destins destacats en aquestes dates.